Ara sí, rebem el nostre director, Sergi Rodrigo Delgado.
com és de tradició, farem una peça de regal que anticipa l'obra que farem en el festival, que és el proper concert, que serà el dia 6 d'agost. És el proper concert en Montroi, però no el proper concert de la banda, perquè el dia anterior, el dia 5, farem el mateix programa del festival en Macastre, amb un festival en la banda de Macastre. El programa aquest que hem fet es diu RESSONS Valencià, com pensava el títol. En un origen va ser un programa en grup de danses, de balladores, però ens ha eixit una cosa millor i les balladores actuaran en el concert de festes, que serà el 21 d'agost. Aleshores, vam haver d'un poder ajustar el programa, però vam mantenir l'espírit així més valencià i passava una cosa curiosa en els segons ensaios, que és que quan acaben, els músics mentre es desmuntaven sempre se quedaven cantant alguna melodia de les obres que han tocat i era com que se t'acaba el ressò ahí en el cap. Entonces, jo us comentava que si la vesprada d'avui algú de vostès se queda cantant aquesta melodia o alguna de les melodies del concert en el cap, doncs ja ha valgut la pena el concert i esta vesprada ja era millor que sense música. Així que no li farem un bis i hem acabat. Gràcies. Ara anem a Israel, això ja no és molt valencià. Suite hebraica.